Què hi ha darrere d'un cross? Avui desvetllem la feina del Departament de Promoció del CEP. La preparació de la Challenge de Cross s'inicia amb el començament del curs, al setembre. És el moment de decidir, amb totes les entitats i districtes implicats, la data del seu cross. També es confirma la col·laboració dels patrocinadors i col·laboradors i es tanca el calendari. Els últims detalls i les gestions prèvies als diferents crossos, però, es tanquen la setmana prèvia. El dilluns comencem la setmana amb una reunió de grup de treball per repartir les tasques i fer un repàs del circuit. Les decisions es fan extensives a la resta de col·laboradors del cross, jutges, jutgesses d'arribades i grup d'atenció al públic. A mitjans de setmana es realitza una visita al parc a l'entitat de referència, en aquest cas l'Associació Esportiva d'Eixample, per revisar el circuit, i es realitza el recordatori a tots els esportistes inscrits a la Challenge de Cross. També, la mateixa setmana, amb l'alumnat de Lexia Sport Theatre, col·laboradors habituals del Consell, es fa la difusió de cartells al barri i la preparació de bosses del corredor, que rebran els atletes el dia del cross. Aproximadament fan unes 800 bosses idèntiques amb els obsequis dels patrocinadors. La seva funció és molt important per nosaltres, són una peça clau dins de l'engranatge del cross. El dijous fem un repàs de medalles per comprovar que siguin correctes, posicions, anys i categories. I divendres tarda, el nostre transportista carrega la furgoneta amb tot el material necessari per poder realitzar la cursa. L'art de sortida, material d'imatge, carpes, cinta, bosses d'obsequi, etc. Al mateix temps, també, venen els patrocinadors a buscar el seu material per vestir el cross, entre ells Pérez Rincón de Soto. Ja ha arribat el dia, 7:30, al Parc Joan Miró. Ens reunim, dividim el personal en grups de treball i comencem el muntatge. D'una banda, els encarregats de muntar el circuit marquen el recorregut amb una cinta delimitadora, aprofitant les tanques i infraestructures del parc. D'altra banda, el grup d'arribades preparen amb tanques l'espai on posteriorment anotarem el número dorsal per saber la posició dels esportistes. A part, són els encarregats de muntar l'arc i la imatge del punt de sortida. Per últim, el grup de carpes és el grup encarregat del muntatge d'ordinadors per la impressió de dorsals i incidències d'última hora, la preparació del caldo solidari a Neto i el taulell d'informació. Al mateix temps, els col·laboradors munten els seus estants del Village del Cross. Aigües de Barcelona prepara el seu punt d'hidratació, Pere Rincón de Soto enllesteix la seva carpa de degustació, el saber de cafeteria comença a escalfar motors i el DJ Plàstic ultima l'equip de so. Un cop tot està muntat, fem les últimes revisions. El grup de jutges realitza una volta de confirmació al circuit perquè tot estigui encintat correctament, fent una valoració del terreny i, en aquest cas, per tapar forats i arreglar irregularitats. Per últim, una estona abans de començar, es repassa el guió de l'speaker, el guió de l'esdeveniment a través de megafonia. Les mascotes es posen a punt a l'hora que comencen a escalfar els primers atletes. Botzina i a córrer!